El Teatre Nacional de Catalunya estrenarà durant els mesos de desembre i gener l'obra Ball de Titelles del Berguedà Ramon Vinyes i Cloet, que serà dirigida per Ramon Simó. El grup de persones encarregat de divulgar l'obra de Ramon Vinyes estan satisfets de la decisió i recorden que la darrera obra de Vinyes representada a Barcelona a nivell professional va ser Fum sobre el teulat i va tenir lloc el mes de gener de 1939, pocs dies abans que l'exèrcit de Franco entrés a Barcelona i que l'escriptor hagués d'exiliar-se a França, on va romandre tot un any, fins que finalment va poder retornar a Barranquilla, on faria amistat amb Gabriel García Márquez i seria l'ànima de l'anomenat Grupo de Barranquilla. L'obra, que es pretén fer a Barcelona, va ser posada en escena per l'agrupació teatral La Farsa l'any 1978.